Victòria sòlida de la Unió Esportiva Can de Bànol per marcar l'avantatge a la classificació i col·locar-se tercers. Els candabanolencs van golejar per 4-0 al Santa Pau en un maig que només va tenir un color i va ser verd i blanc. Cristian Carrasco obria la llauna al minut 4 i amb una diana d'Arnau Serrador i una altra de Carrasco, els locals deixaven el duel pràcticament sentenciat a la mitja part. L'última diana va arribar en el tram final del partit, obra de Pau Garrido, amb un míssil per l'escaire. Partit que per nosaltres era important després del derbi de la setmana passada, que ens va quedar un mal regust de boca, i era un partit per tornar a agafar confiança, tornar a creure en la nostra idea, i anar bé des del principi. L'equip ha estat intens, veníem una mica justos avui de banqueta, però tot i així molt contents pel resultat i pel joc. Tampoc va fallar el Club Esportiu Abadesenc, que no ho va tenir fàcil per endur-se els 3 punts del camp de l'Atlètic Banyoles. Els santjoanins es van imposar per 2-3 amb dianes de Dani González, Juan José San Martín i Albert Gómez. Qui no va sortir d'aquesta jornada amb el triomf és la Unió Esportiva Camprodon, que va caure per 4-0 al difícil camp del Sant Privat. A la mitja part van arribar amb el marcador en contra per 1-0 i a la represa els garrotxins van sentenciar. A quarta catalana, el Club Futbol Ripoll va caure per 1-5 davant del Can Toni Gros, un resultat però que no evidencia el joc lluït sobre el terreny de joc. Els ripollesos es van avançar amb una diana de Roger Serrador, però els osonencs van reaccionar. Els errors defensius a la segona meitat i les decisions arbitrals van capgirar el rumb del partit. La Ribetana, per la seva banda, va caure per 4-1 contra el Torelló B. Els de Ribes de Freser es van avançar mitjançant Josep Riera, però la reacció dels osonencs va ser ràpida i es van endur els 3 punts. Entre els equips femenins va regnar la derrota. El dissabte va ser el torn de l'Atlètic Ripoll, que va plantar cara a un dels equips forts de la categoria, el Corcó. Tot i caure per 2-3, les ripolleses van firmar un bon partit, sobretot a la primera meitat. Sí, avui hem fet un molt bon partit, una molt bona línia de part contra un equip que quedarà a dalt, quedarà entre els 3 primers, i bueno, els hem tingut contra les cordes, sabíem que venien moltes nenes joves avui de base, i bueno, l'equip que teníem era un equip molt combatiu, ens hem ficat amb l'1-0, però després a la segona part, bueno, algun fallo en defensiu. També va plantar cara al millor rival de la categoria, l'Efec Vall del Ter, que va caure per un ajustat 0-1 contra les preses. Una diana de Janina Maia, al 59, va marcar la diferència.